tots els polígons d'Olot ens els volíem tornar ens els a mirar, que no podia ser, per exemple, que a les Mates doncs, hi hagués una gran quantitat de naus industrials buides i que per limitacions en el seu ús o així, doncs algunes empreses hagin marxat o no hagin pogut instal·lar-se allà. Això a les Mates ja ho hem començat a fer, ja hem fet una aprovació inicial i ja i estem tirant endavant amb això. Però ens pensem mirar tot l'altre lloc on hi ha indústries, a veure ja com podem facilitar que s'ocupin tots els espais industrials a través de que fem una oferta competitiva i que les empreses puguin tenir en compte el sòl industrial que hi ha aquí a Olot. Llavors, veure la Guardiola sense res ens sap greu i volem el més aviat possible de que s'hi vagin instal·lant en allà doncs, empreses. Alguna d'elles hi hem parlat, vull dir que em sembla que us ho vaig explicar quan Cartolot va decidir que se n'anava a les preses, vàrem ser molt al final, però vam ser just a temps de presentar una oferta perquè valorés també anar a la Guardiola. Hi havia un problema de diners, vàrem parlar seriosament amb Incasol, Incasol va fer, jo crec, una oferta econòmica que estava bastant bé, però tenia molt problema de les condicions d'edificabilitat. Bueno, ens ho volem repensar en gran, agafant també tot el triangle aquell de naus que ja hi ha allà i veure en què hi podem fer-hi. No està decidit, serà una cosa que es plantejaran des dels serveis d'urbanisme, que portarem al ple i quan tinguem el detall us podem dir què s'hi podrà fer. De moment no us ho puc dir perquè està en mans dels tècnics. El que vam voler fer va ser sobretot estudiar els usos, però això s'emmarca dintre una acció global que és estudiar a tota la ciutat els usos dels diversos polígons, l'ocupació dels diversos polígons i que realment tinguem clar quantes zones tenim poc ocupades per posar-ho a disposició d'aquelles empreses o emprenedors que vulguin venir aquí a Olot i doncs posar en joc el que és el nostre patrimoni de sòl industrial que ens interessa i volem que també doncs, continuem sent una ciutat industrial.